Bona nit, benvinguts a una nova edició de la entrevista. Avui comptem amb la presència de Joan Marco, alcalde de Berreguard, el que ja agraïm no que estigui aquesta a amb nosaltres, Joan. Bona nit. Bona nit i moltes gràcies per haver-nos convidat. Recordar, la setmana passada es produïa l'enèsim i desgraciat accident en, en Berreguard, en la Nacional 332, el seu pas per, per Berreguard una vegada més, com diem, un, un accident que ha provocat pues, ja que la, la ciutadania pues, d'alguna manera, eh, manera pues, això, estigui protestant eh, al respecte d'una artèria que és molt important per a la comarca però que porta molts problemes el eh, que són els pobles, de, sobretot de, del sud de, de la comarca. Què està fent l'administració després de lo que ha sigut, este, pues, de moment eh, està aparcat, no? lo que és la, la nova autovia, què està fent l'administració? Hi ha algun compromís de dates, de finançació? Com està aquest tema, Joan? Com tu dius, és una trista notícia. Des d'aquí de ja ho hem fet, eh, manifestar el nostre condol a la família i eh, destacar pues, que els quatre alcaldes afectats pel pas de la Nacional 332 emitirem un comunicat en aquest sentit. I en aquest sentit, com tu dius, és demanar a l'administració, a l'administració local ens queda demanar a l'administració de l'Estat que prengui cartes en l'assumpte, ja fa molt de temps que és una vella reivindicació i no hi ha cap solució. Demanem ja l'alliberament de l'A7 i que tot allò que es va fer en l'A38, ja en el 2007, el pla de eh, mediambiental i de més conseqüències siguin ja una realitat, una realitat que no pot passar molt de temps en què es prenguin cartes a l'assumpte. L'Unió fa la força, el que està dient Joan. Sí, la veritat és que sí, avui hem entès Eh, converses en delegació de govern per a en breu prendre una, o dur a terme alguna acció reivindicativa per una reivindicació que com he dit ja fa molt de temps que els, els habitants dels pobles del sud de la Safor, afectats pel pas de la Nacional 332, pel nostre nucli urbà, estem eh, lluitant perquè l'administració central prengui cartes a l'assumpte. Joan, quan parla d'acció reivindicativa, es refereix a algun tipus de protesta cívica? sí, tallar eh, inclús la, la, nacional. Estem, estem en, en converses amb la delegació del govern, volem fer una acció, com tu dius, pacífica i ben organitzada i en breu temps tindrem una resposta i ho comunicarem a tots els veïns de, de les poblacions afectades per a que puguen participar-hi d'ella. Mm -hmm. eh, durant la passada legislatura, Joan, es va col·locar un semàfor en, en el que es ve reuat per impedir d'alguna manera l'excés de velocitat. Aquest semàfor, eh, tinc entès que no, ja no funciona, a eh, almenys no com funcionava abans. Aquesta eh, mesura no va donar la, la, pues això, la solució que es pretenia. Eh, el semàfor funciona igual, el que s'ha llevat és la càmera. la càmera. La càmera, com tu dius, eh, n'hi havia, jo crec que dos, dos al·licients. Per nosaltres la càmera estava posada per un afany totalment recaptatori i hi havia eh, dubtes i advertiments per part de, d'altres entitats de la seva eh, no, de la no competència local en quant a la multa i cobrament d'aquestes quantitats. El volum de multes ha sigut molt elevat, per tant la càmera no feia no feia que el, el, el cotxe aturara o reduïra la velocitat al seu pas pel semàfor. Mm -hmm. Joan, mentre comentant, la, la nova autovia està aparcada, pareix que sine die, esperem que no sigui així. Eh, D'alguna manera s'han demanat solucions alternatives, transitòries, en referir més que res, qüestions com pugui ser una passarel·la elevada, peatonal, per a impedir pues, això, que els eh, vehicles, eh, el tràfic rodat, pues, pugui acabar provocant un accident. Eh, la veritat és que les, les, les mesures estan aparcades ja des de la legislatura del 2007 o inclús abans els alcaldes afectats per, per el pas de la Nacional 3.32 ja han mantingut eh, diverses eh, reunions en foment siga quin sigui el color de, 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 de l'alcalde de la població i siga quin sigui el color del eh, govern central. El eh, cap i a la fi és una solució que tots tota la, la ciutadania dels pobles afectats volem. I una solució que no pot tardar i no pot endarrerir-se en el temps. L'administració central ha de prendre cartes en en l'assumpte, administracions autonòmiques si cal, diputació si cal per a condicionar totes les, les carreteres eh, col·lindants a la Nacional 732 per a que al final aquesta carretera que atreveix els, els nuclis urbans pugui ser un vial més del poble amb la tranquil·litat que tots ens mereixem deixant de banda aquesta qüestió important, com no, però també no més important, a més a nivell local, local és el tema dels pressupostos. Estem parlant dels primers pressupostos que va elaborar el nou govern, un nou govern, recordem, en, en coalició, amb compromís. Quines van a ser els tres bàsics dels nous pressupostos, Joan? El, el pacte de govern amb compromís eh, té una primera premissa que és eh, el primer són les persones. I aquestos, nosaltres quan entrem a governar eh, veiem que hi ha deficiències en els serveis bàsics eh, per a la ciutadania, com pugui ser en l'enllumenat públic, com pugui ser eh, l'estat del paviment, el, de les, dels carrers, les voreres. Nosaltres ja iniciem un, un, en ple estiu un una, adequament de l'enllumenat públic, ho fem en el poble. Aleshores, aquestes partides pressupostàries van a veure's incrementades per a poder, per a poder atendre aquestes deficiències de conservació i manteniment que ens hem trobat eh, quan arribem al govern. Uh -huh. A banda d'aquesta qüestió, que estem parlant d'inversions, el tema d'ingressos va augmentar-se la recaptació d'alguna manera? Com està aquesta qüestió? Estem en, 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 en tesoreria i intervenció, estem elaborant el nou pressupost en el qual eh, falten uns flecos perquè estigui totalment eh, en, enllaçat i eh, els ingressos vindran a ser eh, pràcticament els mateixos, podran veure's augmentats pues, perquè el cadastre està actuant en, en la part de, de l'IBI i la veritat és que poc més, eh, pot haver una uns majors ingressos pues, perquè hi ha una petita recuperació econòmica en quant a activitats econòmiques o en quant a llicències d'obres o plusvalies i poc més. En aquest sentit, eh, l'increment que puga haver en l'apartat d'ingressos com he dit, el destinarem a, a millorar aquells serveis que veiem deficitaris i apostarem, com no, per aspectes com pugui ser la cultura, eh, la participació ciutadana, eh, en, en fi, com he dit abans, per a que les persones se senten eh, acollides, eh, escoltades i participatives en les decisions del govern municipal. Joan, en quin estat va trobar el nou govern eh, les arques municipals quan va entrar a governar? Jo sempre ho he manifestat. Les arques municipals, quan vam entrar a governar, no, no estaven en una situació mala. Perquè tenia un percentatge d'endeutament al voltant d'un 8% que per als temps que corren no està gens malament. Alguns altres el, el no?, i el 8%. Eh, com tu dius, teníem dos, tenim dos préstecs en vigor que amortitzarem, en, el romanent de Tosseria, amortitzarem a final d'any i a partir de l'1 de l'1 de gener, Reguard deixarà de tindre deutes amb les entitats financeres, sempre eh, cap la possibilitat de que les necessitats porten a fer un, una nova operació de tresoreria. Però en aquest moment el deute de, de és envejable, com tu dius, en el percentatge que he parlat. També tinc entès que s'ha posat en marxa de el nou reglament no? de participació ciutadana. Correcte, el nou reglament de participació ciutadana es va aprovar inicialment en el, en el plenari d'octubre i té 60 dies d'exposició pública per a, tot, per a que tothom pugui fer les, les al·legacions que crea oportuna. És a dir, es tracta moltes vegades de fer accions pedagògiques per a que la gent eh, vega com pot participar en les decisions governamentals o en aquest cas del, del, local, del govern local de Bellreguard i que no sols eh, se'ls cride a depositar un vot cada quatre anys, sinó que puguen participar activament en les decisions municipals. Berguard té la sort, eh, entenc que és una sort, eh, de tindre ara eh, molt, molt a prop l'hospital, el, el nou hospital comarcal. D'alguna manera, eh, pensa en posar un tipus d'estratègia en marxa? Pot beneficiar això, aquesta localització, tant a prop de, de Berguard eh, cap al que és el comerç eh, o, o, o inclús als, als hostalers? La veritat és que és una pregunta molt bona i estem en estudi en estudi de com podem, com podem eh, dinamitzar aquesta, aquesta, i aprofitar aquesta infraestructura tan propera al nostre municipi, però que de moment no s'ha pensat res al, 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 respecte, però que de segur que en un futur prenem decisions que puguen, que puguen afavorir aquesta, aquesta iniciativa. Uh -huh. Berguarda encara està separada de Gandia, en una sèrie de, de solars, més a prop que mai, però que estan dient de, en aquest hospital. Com està la qüestió d'unir Gandia i, i Berguarda a través d'aquesta zona de, de polígon? La veritat és que avui hem sigut coneixedors de que en, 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 breu, en breu temps es, estarà la instal·lació de, de llum de Sant Xolló. Això jo crec que pot ajudar, perquè no sols afecta Gandia, sinó a a municipis propers i... Era eh, una demanda, no?, de, de Era una demanda perquè tenim també ahir una unitat d'execució parada que pot ser, ens, eh, pot ser no, de segur ens ajudarà a donar-li eixida. I com tu dius, eh, s'han de prendre mesures perquè eixa, eixa distància, aquesta sola, al final sigui un, un, tota una unió entre Beirreguard i Gandia. Uh -huh. ja he comentat uh, algunes qüestions però quines podien ser les inversions més importants que al llarg d'esta legislatura no, no, no només en esta primera etapa que té que governar el Partit Socialista sinó també en esta segona etapa en la que entrarà ja compromís les principals prioritats del nou govern quines van a ser? La veritat és que eh, en este pressupost que estem treballant ja tenim algunes, algunes inversions eh, planificades anem a actuar en, en, en la carretera amb, amb la rèplica d'algun semàfor que té alguna eixida dificultosa, anem a, a actuar en un parc eh, a prop de l'escoleta municipal per la que li doni vida vida a a zona i Berrabart ara es troba en en tres inversions de caràcter supramunicipal en marxa, és a dir, ja s'ha acabat el termini per a presentar eh, els projectes per a la inversió financera sostenible de la Diputació que com he dit abans i primer eren les persones i, de, i el, era un, un clam del govern municipal que aquesta inversió anava destinada a la platja. I en breu, és a dir, ja s'adjudicarà l'obra a una empresa per a eh, millorar la canalització de l'aula, l'asfalt i la vorera del carrer Sènia i part del carrer Mallorca. Estem en termini de presentar eh, projectes, eh, demà finalitza, per a presentar projectes per al cobriment de la pista polivalent i la construcció de la Casa de la Música, que són obres que la societat veireguardina demandava de fa temps i que al llarg del proper any veuran la seva construcció i poder disfrutar d'ella tots els, els veïns del nostre municipi. La platja, era el districte de marítim, era el, el gran olvidat no? de passades legislatures. La platja sempre, eh, diem, que eh, sempre presenta deficiències i una platja ha de ser eh, dinamitzadora, acollidora per a aquelles persones que es visiten i com no també per als, als veïns de Beirreward. Hem intentat, quan nosaltres arribem al govern, hem de programar ràpidament una programació d'estiu, que crec que ha sigut prou eh, valorada pels nostres veïns i cal sobretot també eh, invertir en el que he dit abans, en, en, en conservació de, de carrers, voreres, places, i això també és un objectiu que aquest govern té marcat per al llarg de la legislatura. Hem passat uns quants dies des de la Constitució del nou govern. Creu que la, la ciutadania ja pues, té assumit no? que el nou govern és un govern de coalició i que no hi ha ningú cap problema? No, la veritat és que el, els socis de govern, el, el PSPB i i compromís estem duent una relació normal i fluida, tenim un objectiu clar, nosaltres teníem en la nostra assignatura un pacte de govern i cadascú amb les seues regidories estem, estem duent avant allò que vam parlar i sempre amb un diàleg fluid i que comporta mo, mo, molta feina, moltes reunions, però crec que estem duent endavant d'una forma que la ciutadania està valorant positivament. Parlem ara de qüestions comarcals que, com no, també afecten a Berreguard. El cas de, de la basura, eh, perquè estan dient que és un tema supramunicipal, però des del seu punt de vista, quina hauria de ser la solució que s'adoptarà al, al respecte? És un tema que ja porta, porta, porta temps, temps eh, en marxa, no hi ha, pareix que no hi ha con, consen consens a l'hora de construir la nova planta, ara apareix que torna a eh, aparèixer el tema, que hi ha diferències, i jo crec que totes, totes les forces polítiques hem d'anar conjunt en aquest tema i buscar una solució, una solució per al tractament de, per al tractament de residus i que tots hem d'anar de la mà per aconseguir que això sigui una realitat el més pront possible. Una altra qüestió comarcal que afecta com no a Berguard és el transport. El transport, eh, en aquest cas, quina creu que hauria ser la, la solució també per a tindre un transport interconnectar tota la, la comarca? La veritat és... Ah, una solució. Sí, perquè la veritat és que aquest estiu hem tingut problemes en el, en el transport dels autobusos. Vale? Ja abans d'abandonar el govern autonòmic la, el passat, el les passades eleccions, ja es una concessió deficitària. Ja va, va haver un pols, un pols de l'empresa adjudicatària en quan va reduir els, els viatges diaris a Berreguard Platja i així també tota la comarca. Eh, es tarda temps eh, infumable, és a dir, no pot ser que es tard tant de temps en recórrer els, els pobles de, de la Safor que estan connectats en aquesta via i jo crec que la Mancomunitat ha de prendre cartes en aquest assunt i, junt a l'administració la, autonòmica, fer una xarxa de transport públic eh, òptima que els, els viatgers no perguin tant de temps i puguen gaudir d'ella. Joan del tren Gandhi oliva Badenia ni parlar-ne de moment. La veritat és que són els, els grans oblidats. No? Sempre que eixen els nous pressupostos de, de l'Estat, eh, el tren Gandia Denia o eix en, una, eh, en una partida molt, molt menuda o no eix. Aleshores, eh, com he dit abans, la Nacional 332 han de prendre cartes en l'assumpte i com no també en el tren Gandia, en el tren, Gandhi, en el tren eh, Oliva eh, Oliva per a que hi hagi, hi hagi una comunicació fluida entre tots els municipis. Joan, quina capacitat de rebuda està tenint eh, les, les demandes de, de d'un ajuntament com el de Guard en les noves administracions, tant l'administració provincial com l'administració autonòmica? La veritat és que eh, estem contents de les relacions que tenim, de les visites que hem realitzat, que hem realitzat tant a la Diputació com, a la, com el nou govern autonòmic. Hem, anat, hem visitat el director general d'Esports, hem visitat la directora general de Cultura i Patrimoni, tant a Josep Miquel Molla com a Carmen Amoraga, i en Diputació també vam, eh, vam rebre visita a Pablo Puig, el diputat de Carreteres, i la veritat és que són visites fluïdes, òptimes i que esperem que tinguin un resultat que els nostres veïns puguen veure prontes considera que la incorporació de Gandia, tal com s'ha comentat ja per part de, inclús el president de la Mancomunitat, que és una qüestió més bé pronta, eh, considera que és important, no?, també per a una Mancomunitat com és la de la Safor. Clar, hem de tenir en compte que Gandia és la principal ciutat de la Safor i, per tant, no s'entén una Mancomunitat de municipis de la Safor sense, sense que Gandia forme part d'ella. Va ser una decisió de l'antic govern, jo crec que una decisió eh, inadequada i inapropiada, i jo crec que l'alcaldessa la, Diana ha mesurat, ha pensat aquest assumpte i ha de... i ja la mancomunitat no pot entendre's sense que en dia fa part d'ella. Jo, Marco, alcalde de Berreguat, moltes gràcies. Tot un plaer haver conversat amb vostè esta nit. Esperem que la pròxima vegada que parlem no siguin en temes tan desgraciats com aquest de, de la Nacional i les seues conseqüències com aquest accident. Gràcies per tot. Gràcies a vosaltres i estic a la vostra disposició per a quan m'ho digueu. Muchas gracias.